Aplaudiments espontanis. Tenim imatges ara mateixa del corredor, d'un dels corredors de Radio Televisió Valenciana, que dona el control des d'on estem fent este programa especial. Ahí veiem tots els companys i companyes d'esta casa esperant des de fa hores un tall, un negre que no desitgem, que no volem, al qual ens resistim i que sembla, malauradament sembla inevitable. Ahí veuen la complicadíssima sala de màquines servei d'esta casa. En aquestes màquines està tot, la informació, el contingut, la possibilitat de que vostès vegin televisió des de la seva casa, televisió en valencià. I ahí estan els nostres companys treballant en un dia tan complicat com avui. No hem dormit, però ho fem a gust, ho fem perquè ens agrada i ho fem perquè amem profundament esta casa. Ahí ho veien en el xupetí, Radio Televisió Valenciana, la volem nostra, sense corrupció, en valencià, i s'ha assegut un poc l'eslògan d'estos mesos de lluita. Josep, volies afegir alguna cosa? Jo també voldria acomiadar-me de tota aquesta gent en la que duguem, no sé, 12 hores, quasi, si me queda un rato més, quasi ja empaté. 12 hores, voldria acomiadar-me dient-los que avui he entrat per primera vegada a aquesta casa, a aquest plató perquè vostès em puguen escoltar, i ho he fet per una finestra. No he sigut l'únic dels seus representants democràtics que ha tingut que entrar a aquesta casa per una finestra. Els assegure que més aviat que tard tornarà a haure una televisió. És el nostre compromís, crec que és el compromís de tots els que estem ací, en els que els seus representants o aquells que els periodistes d'aquesta casa decidisquen entrevistar i donar-li veu, entraran per la porta amb normalitat i amb llibertat. Només això. Estan informant que ja venen en estos moments, ahí podem veure aquestes imatges en directe que tenim des del corredor. Veiem com en estos moments estan accedint. Sembla que també volien fer una última valoració. Ignacio, comenten. D'acomiadar-se, jo també vull acomiadar-me dels companys i les companyes de Radio Televisió Valenciana amb els que he passat les últimes 12 hores, però també les últimes 3 setmanes i mitja. I ho sabeu. Però no sols jo, no sols nosaltres, sinó moltíssima gent. El poble valencià ha passat amb vosaltres 3 setmanes i mitja. Uns eren més escèptics i altres menys. Segurament molts no s'ho creien. Però per part del tancament de la Televisió Valenciana, el poble valencià va demostrar que la vol. Per favor, anem a escoltar què està passant en el corredor. Este govern és una merda!
control central. Estan en control central. On és? És control central, mireu. Control central, va, volem que cap Carles, a veure si se carrega tot l'arxiu històric. De acuerdo. ¿Pasa queda así? Es una orden de desalojo. Entonces tenemos que abandonar. Sí, sí. ¿Y ustedes van a ir al negro? ¿Van a fundir a negro esto? No sabemos todavía. No sabes. O sea, se queda funcionando vamos solo. a desalojar esta zona. Y nos vamos al estudio y nos despedimos. Vale. ¿Es así? Muy bien. Entonces vamos hacia el estudio. Muy bien. Muchas gracias, muy amable. ¿Qué opina usted de esto? Buenas tardes. No, yo no. ¿Qué opina usted? Por Pero favor. usted tenga una opinión personal. No. Los medios de comunicación que estamos cubriendo, puedo hacer, por favor. ¿podemos tenernos o tenemos No, tienen que desalojar, por favor. Tienen que desalojar. Tienen que desalojar, por Vale, favor. sí, por favor, lo estoy preguntando con toda educación. Vale, por favor, vale, sí, vale. Muy bien. Y nosotros estamos cumpliendo poco a poco y déjenos despedirnos de nuestro hogar durante 23 años. Nos hemos dejado aquí el trabajo. Nos echan. Gracias a los ladrones nos echan. ¿Vamos al trabajo? No. Sabiendo que se vea la sala vacía. Y saliendo y vamos a ver la sala vacía. Ganamos. ¿Saben, compañeros, ir saliendo? ¿Puedes comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando?